Coca girada de ceba, cruixent per sobre i per sota. Necessitem una placa de pasta de full, cebes, formatge ratllat, orenga, sal, oli i pebre. Pelem les cebes i les tallem a làmines molt fines. Les posem en una paella amb una mica d'oli i sal. Les fem coure destapades i a foc moderat uns 15 minuts, remenant sovint. Fem escórrer l'oli amb un colador. Posem la ceba en una safata sobre d'un paper de forn. La planem i li donem forma una mica inferior a la de la pasta de full. Posem formatge, orenga i pebre al gust. Tapem la ceba amb la pasta de full, dobleguem els costats cap endins i punxem amb una forquilla. Ho posem al forn preescalfat a 200 graus centígrads amb calor d'oli baix uns 25-30 minuts, a la part mitja baixa. La traiem quan la veiem ben torrada. Girem la coca amb compte i li traiem el paper de forn. Posem una mica més de formatge o de mozzarella i gratinem 4 minuts més. Queda boníssima, ben gratinada per sobre i cruixent per sota. Bon profit i ja em direu si us agrada. Fins aviat!